Ni feia gaire calor, text de Joan Carreras per a un programa de ràdio. Ni feia gaire calor a la tauleta de l'escriptori. El George arribava massa inclinat i els llibres feien una gran ombra sobre el pot dels bolígrafs. Va ser en aquesta penombra que, tot d'una, el bolígraf de punta fina es va mirar al retolador vermell i li va dir: «Retolador, retolador, com és que tu pites més gruixos que no pas jo?» El retolador no va contestar, perquè de petit li havien ensenyat que els retoladors no parlaven amb un simple bolígraf de punta fina, encara que sigui a la penombra. Però el bolígraf va insistir: «Retolador, retolador, que saps si per ventura algun dia poder pintar gruixut com tu?» I el retolador, altra vegada, no va respondre. El bolígraf ho anava provant altra vegada quan un llapis del número 2 s'hi va ficar. «Mira, bolígraf, tu no pintaràs mai gruixut, però el retolador no tindrà mai la punta tan fina com la teva. Conforma't de ser un bolígraf, perquè així és com has vingut a aquest escriptori». Aquestes paraules no van consolar el bolígraf, però ja no va tornar a dirigir mai més la paraula al retolador vermell.